2030 hem de tenir el 20% de la mobilitat d'aquest país electrificada, però el 2040 hem d'estar al 70% i el 2050 hem d'estar al 100%. Bé, aquest és un projecte que no ha començat ara, que fa 20 anys que ja estem treballant com a associació de concessionaris. Sí que és cert que avui és un dia clau, un dia que pot ser el primer granet i el primer pas que fem per la nova mobilitat que ens trobarem. És a dir, passem d'una associació de concessionaris que representem pràcticament totes les marques del sector i en aquests moments el que fem és un pas endavant amb la nova transformació del sectorial on agafem i passem a la mobilitat sostenible. I Citymob va representar tot aquest paraigües, diguéssim, dels concessionaris junt, no parem de vista, amb l'Ajuntament i la col·laboració tan activa que ens ha estat fent l'Ajuntament durant aquests últims anys. Des de l'Ajuntament de Sant Boi ja fa molt de temps que el que volem és treballar i estar al servei de totes aquelles iniciatives, empreses, entitats, professionals, referents que treballen a la nostra ciutat perquè aquesta ciutat creixi, perquè aquesta ciutat tingui un paper rellevant al país. I evidentment no pot ser d'una altra manera que estiguem aquí acompanyant els companys i companyes que representen el sector del motor i en aquest cas el sector dels concessionaris de la nostra ciutat, que com bé deia el Toni, fa moltes dècades, fa més de 20 anys, com deies, que han estat capaços de donar un pas endavant, de posar-se d'acord, de sumar esforços i, evidentment, l'Ajuntament ha d'estar al seu costat. Per què? Perquè Sant Boi s'ho mereix, perquè Sant Boi és una ciutat que aspira que els seus sectors referents, i en aquest cas el motor ho és, siguin sectors competitius, siguin sectors rellevants, que generin ocupació, treball digne, que generin activitat econòmica i, sobretot, que projectin Sant Boi. Per tant, per nosaltres, evidentment, és un orgull ser aquí, a més en aquesta fira, que és una fira de país en el que estan les marques i les iniciatives més punteres que en aquests moments estan treballant a Catalunya, i això vol dir que la nostra també és una d'elles.